Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou dia a bord del Raig 280. Bé, primer de tot, com que és el primer vídeo de l'any, m'agradaria felicitar-vos un feliç 2021 i espero que heu tingut una bona entrada d'any. Bé, ara fa molts dies que no penjava vídeo i és que he passat els Nadals en família però fora de casa i no tenia wifi, ja que estàvem a la muntanya. Bueno, parlant del Raig. Tenim 16,6 nusos de vent i el raig va a 16 nusos, al 80 respecte al vent. Bueno, durant tots aquests dies, com podreu veure ara en el mini resum aquest que fa al principi, veuré que han passat moltes coses, de les quals hem passat Cabo de Hornos, que vam tenir certes complicacions, que ara us faré un mini resum, i també hem passat l'Equador i, per tant, tornem a estar a l'hemisferi nord, i encara en la recta final d'aquesta vende. Com veiem, estem al dia 61 i el grup en cap se'ns ha escapat unes horetes, com podem veure aquí, al Jurmam, que ens treu unes 9 horetes més o menys, i el Topen, que és un altre dels pros del joc, que ens treu més o menys unes 6-5 horetes, perquè clar, també hem de tenir en compte que ells han de tornar ara cap a la dreta. Llavors, tots farem una curva així, i bé, i llavors tot aquest tros que els hi porto guanyat, però això no compensa, evidentment, totes les hores que em treuen, sinó que passant de treure 6 horetes a treure potser 5 o 4, que és més o menys el que em portaven. Bé, us faig un petit resum perquè molts direu, ostres, com ha passat el raig de fer un top 1000, un top 200, ara anar a 5.000? Què ha passat durant aquests dies que no hem fet vídeo? Bé, el que va passar és vam fer una passada al Cabo de Hornos que va ser molt complicada, com veieu. La flota es va dividir en 3 grups, els que vam optar per anar per baix, el grup que va optar per anar pel mig, com en el cas del Jormam, o el grup que va optar per anar per dalt, com en el cas del Topen. I un cop aquí, en aquesta zona, va haver gent del grup que havia anat pel mig o per dalt que va decidir anar cap a baix amb nosaltres, ja que hi havia certs models meteorològics que ens deien que era molt més favorable anar per on anar amb nosaltres. Bé, anem pujant, van avançant els dies i aquesta gent que ha anat per l'esquerra, ha anat per dalt, els hi ha sortit molt millor la jugada i ens treuen moltes hores. Com podem veure aquí, la diferència era escandalosa. I clar, tots els que havien anat per l'esquerra ens havien tret moltes hores. Després anem pujant, a poc, els anem recuperant, i fins al punt d'aquí d'estar bastant a prop, la veritat. Però tot i això, clar, ells sempre em portaven entre 3 i 5 horetes, depèn de la velocitat al que anessin els barcos. I anem pujant, i aquí, el Cezo, que és el tracker que faig servir jo, que més endavant us faré un vídeo explicant de què va, com funciona i tal, em va fer anar cap a dreta una aposta arriscada, però li vaig decidir fer cas degut a que hi havia un dels pros que havia arribat a anar durant un parell de dies primer a la vende, que es diu Ghostbuster TPN, va apostar clarament per l'opció d'anar cap a la dreta i es va anar, de fet, molt més a l'est que jo. Vaig anar, però de seguida, al cap d'un parell de dies, el Cezo em va dir que tornés a anar cap a l'esquerra i jo, sincerament, veia que s'havia d'anar cap a l'esquerra i, bueno, no li vaig acabar de fer del tot cas, em deia que anés molt orçat i jo anava creient més perquè digués que aquesta gent s'hi va per l'esquerra és per alguna cosa. I hi ha el fet que ha partit la flota, però l'ha partit molt, és el passar els doldrums. Com veiem aquí, de passar d'anar d'uns vents portants, com era a principis de l'hemisferi nord, a passar aquesta zona amb vents mitjos tirant a fluixets, amb uns 8 nosets, 5, 6, depèn del lloc, del través, a passar un altre cop amb vents de força 3, que són com serien uns 16 nosets o tal, més de senyida, d'un desquartelar, tal. El fet d'afrontar els doldrums ha estat molt important pel principi del desenllaç d'aquesta vende, ja que ha partit molt la flota, com veiem, el preu del que us parlava és aquest, que aparentment sembla que vagi fatal, però clar, a la flota al dividir-se i anar cap a l'esquerra, ha passat que tothom que havia anat a la dreta, ara els que han anat per l'esquerra els hi treguin molt més tros. I això és el que ha passat. Pel que fa als barcos de veritat, els reals, els que estan allà cada dia lluitant contra el mar i les onades, trobem que en primera posició continua mantenint-se el Maitre Koch,
va a un molt bon ritme, s'ha destacat un munt del segon i el tercer classificats, que són tant la Pívia com el Linked Out. Quart, va el francès Daniel Segon a bord del grup Apicil. I cinquè, ha protagonitzat una gran remuntada els últims dies al Buró Valer, però molt remuntada, ja que, com us vaig dir en l'últim vídeo o el penúltim vídeo que vaig penjar, havia parat a una illa del Pacífic a fer reparacions a les veles i tal, i des de llavors que s'havia quedat una mica despenjat. Però els últims dies ha agafat un ritme diabòlic i ha avançat a tot el grup aquest, tot el grup on es troba el Jean Le Camp, per exemple, o el Boris Herman, i els ha passat a tots, i es col·loca cinquè provisionalment. Més a la popa trobem l'Omia Water Family, seguit de prop del Yes We Can. A la popa d'aquests trobem el Prismian Group, seguit de prop pel Sea Explorer, de Boris Herman, que és el que us acabo de comentar. I aquí trobem el BMV Mayong i el Maxif, que van navegant molt junts. Més a l'oest, que acaben de passar a Cabo de Hornos, trobem el Banc Popular X, acompanyat de l'Occitan Lamprogomans, que, com porta fent durant moltes milles, durant tot el sud pràcticament, està fent una remuntada espectacular. Sí, que la va començar aquí a Brasil. Va començar per aquí una remuntada i des de llavors ha passat a anar l'últim classificat a posar-se entre els 13 primers actualment. Aquí trobem més enrederit el Purpose Western Hotels and Resorts, que també està fent una molt bona venda. I aquí en el grup de vaixells que encara no han passat Cabo de Hornos, trobem a la Fabric d'Ann Roure, seguit de molt a prop per la Mican, i el Medallia, que ahir va comunicar que havia tingut alguns desperfectes en l'embarcació i estava valorant si podia continuar o no. És una llàstima perquè havia fet una remuntada espectacular, havia passat inclús aquests dos barcos, que són foilers, i li havia tret més de 700 milles en el català de costa, amb barcos de més o menys la mateixa generació, que és una absoluta barbaritat. A darrere trobem a un dels favorits per guanyar aquesta venda, però bueno, no ha estat així degut a que tots sabem que va trencar una pala només al començar l'Atlàntic i que també, com a tal, ha estat fent una gran remuntada, que és el Charal. Ara sí, més a la popa, trobem el Thames for Oceans i el One Planet, One Ocean. Més al nord, trobem el DMG Mori Global One, que tot i tenir desperfectes la major des de també al principi de la venda, ha estat fent un molt bon sud i ha navegat molt bé. Més a l'oest trobem el grup Setin, que s'ha quedat una mica despenjat. Aquest també anava amb el Medallia, amb el Dida Coast, amb el One Planet, One Ocean, i aquest grup amb el Time for Oceans i tal, i s'ha quedat bastant despenjat. I ara sí, al final, trobem el Campagne de França, seguit de molt a prop pel Campagne d'Uligility, i finalment trobem el TC For My Planet i l'Stark del finès Ari Husela. Finalment, a l'últim, que estava valorant si retirava o no degut a un problema en el pilot automàtic, trobem a Sebastián d'Estremó a bord del Mercy, que estava valorant, com dic, la seva participació a la Vendée, la seva continuïtat a la Vendée Globe, degut a problemes de pilot automàtic i a problemes electrònics. I ja veurem demà o així què acaba passant amb el Mercy. I bé, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat i feu-me propostes als comentaris. I vinga, adeu, xau.